Bueno, estimats seguidors, he entregat la tesi doctoral. Per fi. Vale. Estic content. Estic cansat. Estic molt cansat. No estic processant encara, d'acord? Encara no el tinc processat. Llavors, a poc, xino-xano. Vale. Han estat 2 mesos sencers d'estar treballant exclusivament en això. M'ha quedat una tesi que, prou correcta. Han sigut 164 pàgines, més referències, que fan unes 220 pàgines, més o menys. He decidit fer la tesi, el que es diu monogràfica, que és a dir, escriure-la, diguem-ne, de zero. L'únic que, com jo durant el meu doctorat he fet ja 3 articles que han anat a aquesta tesi, llavors això m'ha estalviat bastant la feina. Llavors la idea una mica és que el que he fet és agafar aquests 3 articles, reescriure'ls una mica, no molt, i llavors afegir introduccions per cadascun dels articles, perquè les puguin més o menys entendre, entre cometes, i llavors una introducció i unes conclusions, vale? Llavors, ha sigut un procés bastant bonic, la veritat, és un procés bastant xulo, trobo, escriure una tesi. És pesat, ara en parlaré d'això, però al final és un moment, no, de recopilar una mica tota la feina que has estat fent durant aquests 4 anys, no? Perquè és la feina que vas estar fent quan tenies 3 anys menys, que sembla que sigui poc, però en realitat has après moltes coses en aquests 3 anys, no? I veure les coses que feies aleshores i comparar les coses que has fet ara i adonar-te del creixement que has tingut i dir, no, ai, que mono que feia aquestes coses, no? I tot i que era una persona molt madura aleshores, doncs trobo que ara ho soc més, no? I llavors, doncs, adonar-te de com aquest treball que has fet tu, que és intern, d'aprendre i de ser millor científic, diguem-ne, doncs també com explicar com encaixa això en el món, no? I amb aquesta introducció, no? Parlant del context en què s'inscriu aquesta recerca i parlant de què implica i quines conclusions s'arriba, no? Llavors, estic bastant content, També he pogut fer feina que ha sigut nova i llavors, doncs, he pogut ficar algun resultat que no està en algun article, o sigui que en general estic bastant content, la veritat. Aleshores, el problema una mica és que sí que ha sigut una muntanya russa bastant totxa, la veritat. És a dir, són 2 mesos, i 2 mesos bastant intens, a treballar molt, d'acord? Llavors, es fan llargs, llavors hi ha moments que dius, vale, estic avançant molt ràpid, hi ha moments que dius, no estic avançant tan ràpid, hi ha moments que dius, ja ho tinc, hi ha moments que dius, ostres, encara em queda molt, i estic molt cansat, perquè tinc molt cansament acumulat d'estar treballant amb aquesta intensitat també perquè jo soc així, vull dir, em motiva, i llavors m'hi fico, i llavors no sé, em mola aquest rotllo d'estar ficat, tancar-te una mica i que això sigui quasi el teu monotema, vale? Sense passar-se, he tingut vida social una mica. Llavors, és un procés frustrant, no? A vegades és recompensant, però alhora és frustrant. També la part bona que com no estàs fent moltíssima ciència, tampoc la ciència a vegades és molt incerta, no? I és com, ara pot ser un resultat que no surti i això potser triga 2 mesos a resoldre's, no? I en canvi, escriure una tesi, com ja està bastant tot fet, és bastant més directe. També aprens a no ser un perfeccionista. Això m'ho deia un company, un amic, que la tesi mai queda com te l'havies imaginat, que la tesi mai serà tan perfecta, mai tindrà tots els capítols, totes les figures, totes les grans idees que tens al cap, però que al final, és la teva tesi i t'has d'adonar que no és una tesi revolucionària, però te l'has d'estimar igual. I, doncs això, jo encara estic una mica processant-ho, estic ara, tot just, o sigui, va ser això, estic gravant això i va ser ahir a la tarda, d'acord? Va ser un moment de bastanta anxiety, de tota la burocràcia que s'ha de fer per, que si signes, que si documents i tal, i ja està, ara descansar una mica, d'acord? Tinc feina a fer, aquests articles, tinc un parell d'articles que s'han d'acabar, però hi ha una cosa que és bastant forta i és que en tot el període d'estar demanant postdocs, d'escriure la tesi, és com que porto des del setembre, que són 6 mesos,
tota l'estona pensant en la següent cosa. Aquest capitalisme ens porta a aquesta roda de hàmster. I llavors ara no tinc res. Ara tinc feina, sí, però no tinc dates límit, properes, urgents. I és una sensació que serà divertida de processar. Però bueno, que estic molt orgullós de mi, de com m'ha quedat la meva tesi. No és gens extraordinària, gens, és una tesi absolutament mediocre, però és la meva tesi, me l'estimo i ja està. Què més volem a la vida que una tesi mediocre? I també una cosa molt bonica ha sigut escriure els agraïments, d'agrair doncs, tot el que ha fet possible aquesta tesi, tot el que ha fet possible que jo estigui aquí ara mateix i, doncs, a part de moltes altres persones de la meva vida, també això ho sou vosaltres. Així que una frase ho teniu ben dedicada a tota la gent que m'esteu seguint, tota la gent que m'heu donat ànims en la tesi durant aquest temps. Moltes gràcies. De debò, s'han notat i han anat molt bé. I per descansar de tanta feina, una mica de festa, esteu tots convidats i convidades i super benvinguts a la Neurogresca, una superfesta que estem muntant amb les rodes fregides i que us vull a tots allà. La Núria Camp i jo estarem allà fent de mestres de cerimònies, ens estarem passant molt bé i vull que vingueu a veure'ns. El 16 de maig, divendres, de 6 a 10, 11, de 10, al Centre Cívic Guinardó, a Barcelona. Us hi esperem, amb molt amor.